Hi ha comerços que no han tancat ni un sol dia des de l'estat d'alarma. Òbviament, tot ha canviat. Ha canviat inclús la clientela, el ritme i el tipus de productes. Però, per exemple, els forns continuen i el comerç de proximitat de sobte té tot el seu valor, tot el seu sentit. Anem fins al forn Pallardó, on ja ens escolta des de Massamagrell per escriure aquestes cròniques de l'aïllament José Bonillo. José, presenta't. Em diuen José Bonillo Soriano, soc l'home de Estrella Pallardó Villarroya, que és el que dona nom al fort que tenim en Massamagrell, que és el fort de Pallardó, que era un fort que antigament era el fort dels Musogres i que nosaltres farem retomar el treball d'ells. I jo pues, soc autònom, col·laborador de la meva dona, l'empresa va en nom de la meva dona, i tenim un xicot de fort i una xicoteta sucursal que hi portem pa, que el tenim a l'altra banda del poble. En total tenim 3 treballadors i nosaltres 2. I en això anem apanyant. Com recordes des del forn, des de Massamagrell, l'arribada de les mesures de seguretat primer i després de l'estat d'alarma? Eren dies de falles, acabàvem de fer la cabalgata, que fem així, de passacarrer en el poble, i res, va ser això, el diumenge se feren la cabalgata i el dilluns ja teníem preparats encàrrecs de falles, perquè nosaltres anem alternant, uns dies fem els bocadillos, fa una falla, els altres dies fem el dolç, que si una fallera major ens encomana això, d'una altra d'allà, pues un li fem 3 tartes, l'altre li fem 3 bocadillos. De repent, tot, quan vam dir que se suspenia les falles, se quedaven tots un poquet així i diguem, pues això va en sèrio. Va ser quan se van desquadrar completament. No sabíem per on tirar, que gent es començava a agarrar por, doncs ja no mos fem tan lluny, mos havíem venut la burra de que només queda en Xina, no? I de repente vam veure que així també passava. I res, preocupat perquè la meva filla major i la menuda estigueren en la manifestació del 8M i tots patint perquè no sabíem tot el que passava. Era tota la informació massa acelerada i el que és en el fort, pues, ens va pillar així de repente de dir, ara què fem així? Com ho fem? Pues, i com nosaltres eren de primera necessitat, teníem que treballar sí o sí, o això pensàvem, no? Entonces, vam agarrar la primera medida que va ser, pues, el meu sogre que baixava per el pas, se pegava una volteta, saps? Que li agradava encara, perquè són negocis, persones que no deixen mai el negoci, sempre tenen que estar, li vam pues, prohibir pràcticament que baixava al carrer. Les meves filles també, absolutament, una és la que treballava en pràctiques en una empresa que està acabant la carrera, al final vam aconseguir fins 3 dies que estiguin patint, que li feren ja el treball online. L'altra és universitària, que sí que va poder fer-lo online des del principi, i de repente pues, van enclaustrar tots en casa. Com recordes els primers canvis en el forn? Com recordes les vendes dels primers dies? Pues de vespre no obrirem els negocis per evitar nosaltres fer més hores, ni que facin més hores els treballadors, ni fer res. Entonces la gent tampoc vindria, la gent ja no per la vesprada, ja apareixia la gent, se confinava tots a les 9 o les 10 del matí, i a les 12 ja tot el món se tancava les cases i ja no comprava ningú. Entonces va ser uns dies molt raros de que la primera setmana va ser una locura, ¿no? Me recuerdo que el dissabte primer va ser una cosa puntual, que va ser el caos i que pareixia que era la guerra mundial, que anava tot el món copiant de menjar, i ese dissabte nosaltres va ser una locura, realment, una locura en el fort, perquè jo tingui que fer una altra fornada de pa, unes 300 vienes més de pa, una cosa il·lògica, per descomptar, com si la gent del poble tinguera que fer pa. Y pues vine, pues no patís, que viene a la 1 de 2, que no te preocupes, que ni haurà pa, pero viene a la 1 de 2, algo exagerat, clar, y ya después ya se va a calmar la gent, y ya pues la primera semana va a ser eso, después ya la gent ya pues se va a caminar en casa ya cada uno, ya les persones majors han d'eixir, venen, pues ya, pues això venen ara clients que són els fills dels pares que venien a comprar, que no es coneixes apenas, no? Este client guia, no, és que mon pare m'encomanava sota, ma mare vol això, jo soc la filla de tal, jo soc la filla de qual, no? Que gent que ni coneixies, no? I res, ja ara, pues ja una normalitat ara, ja, sí. Ens parles d'aquell dissabte que recordem, d'unes vendes fora mida. Quan venguereu per damunt del que és habitual? I què veneu més ara? A veure que te puc dir, unes 400 o 600 vienen més de lo habitual,
i ser dissabte, puntual. Va ser una locura. Després ja, pues, de bolleria no tant. La bolleria no ha sigut una cosa... Hasta que no ha vingut les Pasques no ha sigut una cosa. La gent s'acopiava més de lo que era pa i ous i farina que de lo altre, no? Lo que sí que he notat són els curassans. Els curassans, jo no sé què es passa, que tot el món vol curassans per berenar o per desayunar-se. Això sí que la gent, com si tingueren que menjar xocolate o curassans, era una cosa molt densitat. I sí que hem notat que han venut un muntó de curassans de xocolate. I aquestes rosquilletes també, la gent s'enduia un muntó suposo que per berenar, per picotejar. Vos arribareu a plantejar tancar els negocis durant la setmana següent de l'estat d'alarma? Home, al principi no ho veiem plantejat, no, realment no. Sí que vam veure que la setmana següent era un desastre en quant a la caixa i sobretot quan se declarava que la gent no treballara a serveis essencials, nosaltres notàvem un baixó de colp important. Te puc dir en coses de panades, de bocadillos, tot el que és el pa menut, que és la que s'endú per l'almorzar, això ha desaparegut. Avui en dia això estarà en un 5%. Ara només que la gent s'endú la barra de quart, s'enduen les barres de quart perquè estan en casa i tenen que menjar en casa en la família, però ja es dona igual fer-se el bocadillo, fer-se una panadilla, fer-se... Entonces tot això ha desaparegut. Però la venda sí que ha menguat. La setmana següent sí que hem de plantejar-nos això va anar així o va anar pitjor. I a més, com la vesprada tampoc s'obre perquè no hi ha la gent al carrer, entonces la caixa al final va tomar menguant. Entonces diu, això què podrem fer? Així no sabem. La sort que, per una altra banda, que ha vingut ara Pasqua. Ha sigut botar falles i estem en Pasqua i digue, pues, si ara sí s'anima un poquet. Sí que és de veres que el dijous va ser un dia fort, que és un dijous de Pasqua, que tota la vida ha sigut fort, d'ahir, i el dissabte suposo que també, que és demà, també n'hi haurà faena. Però normalment aquestes setmanes han sigut 2 setmanes de vendre molta mona, molt de dolç, molt d'això, i això tampoc s'ha notat. S'ha notat el contagotes, no?, de lo precís, no? Pues un paquet de malanetes, un paquet de rosquilletes i poc més, no? Però això de que la iaia li comprava la mona al xiquet, de que s'enduguem això, pan quemat, això han perdut, diguem, 2 setmanes de venda forta. I, per exemple, pel que fa a les mesures de neteja, en què s'ha convertit la rutina i com ha canviat el forn? Ara mateix pues, hi ha una rutina, una marxa. Sí que de veres que hi ha un patiment, perquè venim a casa, està sent patint de que pots portar, perquè està sent en risc. Ara hem ficat més les medides de seguretat en el forn també, que tenim un conegut amic que en Vinalesa fa uns panells de protecció, han ficat mampares de protecció en el forn, s'han comprat pantalles també, mascarilla li han pogut donar als treballadors, o sigui que en aquest aspecte estem tranquils, han pres medides i mesures per poder assolir un poquet això. Entonces, quan arribes a casa estàs més tranquil i sí que és de veres que tens el rum-rum encara de que sí, a veure si jo contagio les xiquetes o tal, o també quan no té altra obsessió que netejar, bé, i tot el vespre, ara que no treballes, això pareix, vinga lejía, vinga per tots els puestos, tenim una cosa que la pobra jo crec que és la més llevada de tota la comunitat valenciana, que li passa l'això, enseguida l'agarra la manguera, tenim un xicotet corrallet i ahí la llava cada 2x3, o sigui que estem un poquet obsessionats en la neteja per tot, perquè igual que vens en el forn, pues en el carrer vens i tens l'això de netejar. Des del punt de vista empresarial, com esteu? Quin és el panorama? I el que ens preocupa realment no és ara, el que ens preocupa realment és el mes que ve. El mes que ve és quan vindrà la bofetada perquè nosaltres som una empresa xicoteta i ara estiguem parlant en el gremi de forners i tenim dubtes en les coses dels impostos, en les coses de... I que, clar, no és que se queixen, perquè, clar, no se poden queixar perquè tot el món té els seus problemes, no? Però realment te donen l'opció de dir, bueno, jo què faig en els impostos, no? Te diuen, no, tu pots tranquil pagar-los en octubre, no te van a cobrar, en octubre ja pagaràs, però clar, és que en octubre te s'ajuntaran els que venen en octubre. Entonces jo preferís que així que pagar ara, que me cobren un 3%, pagar-lo a prova de xat, perquè després tenim el problema que vindrà en octubre. És a dir, que la vostra preocupació principal és l'arribada d'impostos i despeses, més que la qüestió de les vendes a curt termini. És que, encara que te calen ingressos, és que tens que pagar-lo ara. Tu no pots fiar-te de que en octubre te s'ajunte tot. És que tenim els impostos, tenim tot. És que va ser una cosa important perquè necessites en una empresa xicoteta de seguretat social 2.000 euros. En el trimestre són 3.000 euros.
els gastos de salarios, jo tinc 3.000 euros més, o sigui, que necessites ja 8.000 euros al mes només que per això. Tu tens que afrontar una cosa en octubre que te sume a lo que ja tens. És que no pot ser, és que va ser complicat. I clar, i no sabem tampoc que ni ells mateixos ens poden aconsellar ni ERTE ni rotllos, perquè és que ERTE no te van a aconseguir. Tu què tens que fer? Un 30% de calaix per poder donar-te un ERTE? Això, o sigui, tens que tirar mà d'estalvis que tingues i d'on pugues i mantindre, perquè, o sigui, és que jo comprenc que la gent que està en casa és una feina, no?, de quedar-se en casa, de l'agobio i tal, però encara tens el sueldo, això de que te paguen, o això, les vacacions, o no sé què, però els que estem treballant en el carrer, ara que tenim treballs així que no són molt productius, en el sentit de que no tenim més avantatges que els que no estan treballant, és al contrari. A banda del risc que tenim, a banda del patiment i tot això, tampoc és tot això de poder treballar, no es guanyes diners. La gent se pensa de, no, mira, no sou els únics que esteu treballant, que guanyeu diners, però anem a veure si jo no cobrís ni gastos, saps? Entonces la gent això no ho compren a vegades. Entonces jo me faig eco dels forners de València perquè comentes en un representant de farina, d'això de l'altre, i la gent està passant-lo mal perquè este mes i és que els gastos de banda de gasoil, de l'armela que compres, del sucre, del sou, o sea, és que és molt de gasto para lo que és. Entonces, la meva família me dona més por. Cara a agost, per exemple, jo què faig? Tinc els treballadors, què fem? Tenim que tancar de vacacions. Com es paga jo? O sea, tinc que pagar la paga de les vacacions. Este any va ser un desastre. O sea, si treballes, tens que treballar a soles, perquè si tens els treballadors tens que pagar-los doble perquè estan de vacacions. Si no treballes, tens que tancar per donar les vacacions a ells. I tu dime tu com assumisses un mes sense tancar encara després de tot el que ha passat. I després vindrà setembre i ja veurem això com pirular, perquè en octubre tenim a travegar els impostos ahí, a travegar el trimestre. I això no està clar de que vaig alçar el peu tan pronte.